Ruta de l'aigua. L'assut en carròs. L'assut, de l'àrab as-sut, que significa barrera o parada, és una construcció realitzada al llit del riu d'Alcoi o Servis, entre els termes de Vilallonga i Ador, amb el propòsit de detindre, emmagatzemar i elevar el nivell de l'aigua per al reg de la Safor. La primera referència del repartiment de les aigües del riu d'Alcoi a tots els pobles de la Safor data del 18 d'agost de 1244, quan el rei Jaume I va fer donació de totes les séquies, facultant-los l'ús lliure i continu de les aigües, segons antigament i es fon establit i acostumat en temps dels sarraïns, segons consta al Fur 35, de la qual sorgeixen dues canalitzacions, la séquia reial, que distribueix l'aigua en el marge dret, i la séquia d'en Carròs, que, discorrent per sota de la presa fins a una altra casa de comportes, portant l'aigua a les terres situades a l'altre costat del riu. En el seu principi, existien dues preses construïdes amb pedres, troncs, cudols, terra i algues, encara que sembla probable que existira amb anterioritat, ja que el sistema és hereu dels complexos hidràulics del període hispà-musulmà. En la reconstrucció que va realitzar Carròs, els regants d'Oliva es van encarregar de col·locar les pedres. Els de la font d'en Carròs i Potries, la col·locació de les branques i les fustes. Els de Piles, Daimús, Miramar, Bellreguard i Guardamar, de les algues per a cohesionar les obres, i els de Gandia, Beniarjó i Almoines van ser els encarregats de ficar-se en l'aigua per a aquest arranjament. Conten que quan passant pel poble de Beniflà, la duquessa de Gandia, i ser obsequiada amb un refresc, agraïda els va dir: Beniflà rega i regarà, però a l'assut no anirà. Per això, els de Beniflà no van participar en les obres. I a la fi del segle XVII es decideix a fer una sòlida i única presa, ara construïda solament amb pedra i morter de calç. Singular construcció iniciada l'any 1843 i que va quedar parcialment amagada just davall del formigó de les últimes obres de remodelació de l'actual assut, finalitzades l'any 1990. Continuant riu avall, ens trobem Casa Fosca, segle XV. La Casa Fosca és una construcció amb una imponent volta de canó de maçoneria i morter de calç sobre la séquia reial, totalment hermètica, quasi dissuasiva, perquè ningú, excepte el sequier principal, altere la correcta divisió de l'aigua. La seva funció va ser, i és, dividir el cabal de la séquia reial que prové de l'assut d'en Carròs per a dues séquies mare, la séquia del Rebollet, reg de Potries, la font d'en Carròs i Oliva, i la séquia comuna d'Oliva i Gandia. Segons un document datat en 1511, aquest partidor ja existia amb el banc de pedra i les 7 portes i mitja, amb una porta d'accés amb 2 claus i els depositaris, de les quals van ser els representants dels 2 senyors territorials més rellevants de l'època, el duc de Gandia i el comte d'Oliva. Però si tenim present que el sistema de distribució proporcional de l'aigua és originari del món musulmà i que es va mantindre després de l'ocupació de Jaume I, l'any 1238, es pot considerar que aquest partidor ja existia abans del segle XIII. Ramal Séquia del Rebollet. Molí I de Sant Rafael. Molí desaparegut a causa de l'ampliació del camí, hui carretera, la Font Oliva, que disposava d'una mitja bassa
amb 2 moles per moldre dacsa i farina de blat, situat en la partida Benes, sent el seu últim propietari Bautista Fuster Monsó, fins a la desaparició física del molí. L'única cosa que es conserva en l'actualitat és un plafó ceràmic que representa a Sant Rafael i està en possessió de la filla de l'últim propietari, Isabel Fuster Monsó. Molí d'arròs o molí d'escolàstica. Molí situat en la partida quinzena, que tenia 2 moles catalanes, per moldre blat i dacsa. Va pertànyer als comtes d'Oliva. Després de la desamortització i de la pèrdua dels drets senyorials l'any 1835, ho va comprar Blai Canyamàs, de Dénia, sent posteriorment llogat per uns moliners de la Font, entre ells Miguel Peiró Sellens, Miquel d'Escolàstica, i la seva esposa, Amàlia Moratà l'escrivà, fins a l'any 1955 i posteriorment venut a Maria Monsó Peiró, Maria de Rafalet, l'any 1969. En l'actualitat, aquest molí ha sigut condicionat com a residència familiar per part dels propietaris, família Prada Insa. Molí Bolera, Boleda o Arboleda. Situat en la partida Foia, darrere de l'antic polvorí local, amb una caiguda d'aigua d'entre 8 a 9 metres. Tenia 2 moles catalanes de 135 centímetres de diàmetre, un ull interior de 10 centímetres de radi i 13 centímetres de grossària que molien dacsa i farina de blat. A l'aleró del sostre del casal del molí es veu una data 1711, sent el seu últim propietari Antoni Monsó Garcia i en l'actualitat en estat de ruïna. Molí de la Foia. Molí situat en la partida de la Foia, amb 2 portes a través d'un cub de 135 centímetres de diàmetre i 4 metres de caiguda. Disponia de 2 moles catalanes per moldre dacsa i blat, sent el seu històric propietari Nicolau Merle Morant. En l'actualitat, encara es conserven 2 rodes i 2 moles catalanes, trobant-se al costat d'una casa senyoral de la finca, on existeix una xicoteta ermita dedicada a Sant Rafael, conservant-se les 2 dependències en la qual resideixen familiars dels actuals propietaris. Casa Clara, segle XVI. Aquesta singular construcció és, després de la Casa Fosca, el segon gran partidor de la xarxa històrica del regadiu. De planta rectangular amb elevats murs de maçoneria que tanquen el diàfan espai interior sense coberta. En un extrem se situa l'entrada d'aigües de la séquia comuna d'Oliva i Gandia. En l'altre, l'eixida d'aigües es verifica ara per 2 séquies, la comuna d'Oliva, per al rec de l'Horta d'Oliva, la Font d'en Carròs, Berreguard, Piles, Palmera, Refalcofer i l'Alqueria de la Comtessa, i la comuna de Gandia, per al rec del terme de Daimús, Gandia, Bellreguard, Almoines, Guardamar de la Safor, Miramar, Beniflà, Beniarjó i Almoines. Ramal Séquia Comuna d'Oliva. Molí Canyar o Dainat. Situat al marge dret del riu Serpis, en partida Campina, terme de Potries. L'any 1511 es coneixia com el Molí Dainat, una família de lletrats, militars i funcionaris de la Font d'en Carròs, i a partir del segle XIX el vell edifici va ser substituït per un de nova planta, adaptat a les exigències de transformació de l'època per la família Ribes. Tenia 2 moles per a moldre l'arròs i per al salt de l'aigua es van instal·lar turbines elèctriques i màquines de vapor i gasoil per a la provisió d'energia. L'any 1998 va ser restaurat i convertit en restaurant pel seu nou propietari, José Escrivà Monsó,
natural de la font d'en Carròs, respectant l'estructura original, deixant la maquinària i la resta d'enginys de la seva funció primitiva, perquè siga vista pel públic. El partidor de Cano de Potries, també anomenat Cano de Sotalla, va ser construït el 1511 per damunt d'un altre més antic, el partidor de Ferrús. Es tracta d'un repartidor d'aigües que divideix la séquia comuna d'Oliva, provinent des de la Casa Clara, per a donar lloc a la séquia de Miramar o de Sotalla i al fil del molí Canyisset. Molí Canyisset, hotel rural. Es troba situat en la partida vuitena, a menys d'1 quilòmetre de la font d'en Carròs i a 6 de Gandia. El seu nom, que és conegut des del segle XVII, ve a conseqüència d'un xicotet bosc de canyes d'Índia que van créixer al llarg dels anys al costat de la seva ximenera elevada, que encara es conserva. Rebia l'aigua de la séquia Mare d'Oliva, des del molí a Noers, i tenia 3 rodes d'Aleps, que movien 3 jocs de moles, una francesa de 138 centímetres de diàmetre i 28 centímetres de grossària. La més gran porta la inscripció de 1891. I 2 catalanes de 130 i 128 centímetres de diàmetre i 20 centímetres de grossària. Un pleit de 1401 cita com el seu propietari a Francesc Jover i en 1745 al famós Gregori Mallams d'Oliva. Després, en una relació de molins de l'any 1927, consta com el seu propietari Miguel Peiró Ferrer. I en l'any 1996 va ser rehabilitat per Antonio Cañadas Alonso, adoptant l'antic molí per a ús d'establiment hosteler, conservant totes les singularitats de l'edifici, així com la seva alta ximenera de rajoles de cara vista de 27 metres d'altura, considerada de valor històric, i en la seva planta baixa existeix part de la maquinària antiga del molí. Aquest sistema de rec a manta mil·lenari ha fet arribar a la font d'en Carròs i a la conca de la Safor el cultiu dels cítrics i de les hortalisses, uns cultius que formen part del caràcter singular de la nostra terra.